És un grau jove, aquest any sortirà la segona promoció. Destacaria la qualitat docent de tots els docents que tenim dins del grau. Després destacaria també la menció nàutica, ja que disposem de 5 optatives que si els alumnes ho consideren poden cursar la menció nàutica i al finalitzar el grau obtindran el títol de menció nàutica, l'únic a Catalunya. A més, estem vora el mar amb noves instal·lacions, tenim el nou laboratori amb material, instruments d'última tecnologia, tant docent com de recerca, i a més tenim un conveni amb l'Ajuntament de Mataró en la qual cosa ens facilita i disposem per la docència totes les instal·lacions públiques i concertades que són d'altíssima qualitat. Tots els diferents àmbits que pot tenir el món de l'esport, com l'empresa, la salut, l'educació, estan englobats dins del meu grau. A més, el fet de fer-ho al Tecnocampus implica que puguis tenir la menció nàutica, que això és un tret diferencial del resta d'universitats que ofereixen aquest grau, perquè ofereix una sortida més professional i de cara a la nostra situació és interessant de cara a aquells que els pugui interessar treballar a ports, que els pugui interessar el món de l'esport nàutic, la vela, el windsurf, el kayak, el paddle surf, ja que tot i que no t'especialitzen, sí que et donen un tas i una base per tal que tu a partir d'aquí puguis ampliar els teus coneixements en aquesta matèria. Quan nosaltres hem de fer classes pràctiques, la gran majoria de les classes pràctiques les fem al mateix Tecnocampus, a una sala que tenim que és polivalent, i després la part bona és que a més utilitzem les instal·lacions que tenim a la vora de Mataró. Això es provoca que puguem gaudir d'instal·lacions que estan molt bé i que coneixem diferents tipus d'instal·lacions esportives, que és on acabarem treballant a la llarga. L'alumnat estudia i cursa diferents assignatures de les diferents sortides, tant de salut, com gestió, com docència, com recreació, rendiment esportiu, llavors perquè tothom pugui sortir al món laboral amb una qualitat, amb una alta qualitat.